Els xicotets comerços tenen una problemàtica. Les grans superfícies estan acaparant gran part del mercat per la facilitat que tenen en finançar les compres als seus usuaris. Els comerços de la Pobla s'han sobreposat a aquesta situació. Ells i Caixa Popular han trobat una solució que resol aquesta circumstància. Han creat una targeta anomenada targeta de compra local, que pot obtenir qualsevol persona, siga de l'entitat bancària que siga, per a finançar compres als comerços locals. Bueno, pues avui és este acte d'estar organitzat per Caixa Popular i l'Associació de Comerciants, perquè bueno, ve d'un acord que ha firmat Unió Gremial, a la que estem nosaltres inclosos, l'Associació de Comerciants de la Pobla, estem dins d'Unió Gremial, doncs han signat un acord en Caixa Popular per a millorar les condicions de la targeta de compra, tant com per als comerços associats com per als usuaris. No? És una targeta que, per una banda, pels que tenim comerç, té uns grans avantatges de fer ser més competitius, i per la gent també, gent que pot adquirir una targeta que té els de 6 mesos per poder aplaçar els seus pagaments sense ningú tipus d'interès, i tampoc fa falta que siguin clients de Caixa Popular. És a dir, qualsevol que li pugui interessar la targeta, es farà la targeta i pot estar pagant els pagos de les seues compres en el BBVA o en Bankia. ¿Vale? Entonces, és una targeta molt, molt dinàmica i molt flexible tant pels associats com per als usuaris. El dijous passat, a la vesprada, va ser la presentació d'esta nova ferramenta, la targeta d'ajornament de pagaments sense interessos, que presenta uns avantatges tant per als comerciants com per als usuaris que la utilitzen. Avui el que presentem en este acte és la nova targeta de compra local, que està feta i pensar aposta per comprar en els pobles, per competir en els grans almacens, en les grans superfícies, i l'avantatge que dona al comerciant és que pot finançar fins en 6 mesos les compres sense interessos als seus clients. En un avantatge, el client no és necessari que tingui compte en Caixa Popular. Nosaltres li presento, ja més és un rebut, no sé, us compra unes ulleres 600 euros per pagar 100 euros al mes durant 6 mesos sense cap tipus d'interès. És aquesta presentació que, a més, Caixa Popular ha firmat un conveni en les federacions de comerç, en aquest cas en Unió Gremial, a les que s'han adherit, signarem un acte d'adhesió en Camp de Túria, les associacions, entre elles l'Associació de Comerciants, que, a més, les tasses de descuento en els TPVs són més avantatjoses per estar associats a l'Associació de Comerciants de la Pobla. Una xerrada informativa per a tots els ciutadans que mostra com cada vegada els comerços del municipi s'adapten per a ser més competitius.